Hola veus, Espanya es troba en estat d'alarma. Després d'un Consell de Ministres extraordinari de gairebé 7 hores, el president del govern, Pedro Sánchez, ha pres el control total de l'Estat, suprimint les competències de les autonomies i ha activat un paquet de mesures extraordinàries per combatre la propagació del Covid-19. Sánchez comptarà amb el suport dels ministeris d'Interior, Defensa, Sanitat i Transports per aplicar aquestes mesures dràstiques per reduir l'expansió del virus. Una situació excepcional que s'allargarà un mínim de 15 dies. El decret d'Estat limita la lliure circulació dels ciutadans i ciutadanes per tota Espanya. Per tant, només podrem circular per les vies d'ús públic de forma individual en els següents casos: per comprar aliments, productes farmacèutics i de primera necessitat, assistir a centres sanitaris, anar a treballar, retornar al nostre lloc de residència habitual, per assistir i tenir cura d'ancians, infants i persones amb discapacitat, i també per anar a entitats financeres o també per si és una causa de força major. Si algú surt d'aquests límits, les forces de seguretat podran efectuar els escorcolls necessaris a persones, locals i béns. Pel que fa als cotxes, es permet la circulació de vehicles privats per anar a treballar, així com per anar a urgències o per posar benzina, però el Ministeri de l'Interior podrà tallar carreteres quan cregui oportú. I pel que fa als transports públics, es redueixen a la meitat els viatges a l'AVE i mitja distància, mentre que els trens de Rodalies es mantenen igual. També redueix el transport autonòmic i municipal. L'Estat també té intenció de controlar empreses o serveis per garantir el subministrament d'aliments a la població, així com mobilitzar l'exèrcit per dur a terme les funcions de les forces de seguretat o per implementar les mesures de limitació de moviments. Tot això per reduir el nombre de contagis pel Covid-19. Avui que el Departament de Salut ha confirmat 8 casos positius nous de coronavirus a la demarcació de Lleida, al Pirineu i Aran. D'aquesta manera s'eleven a 34 els positius a Ponent. Així mateix, hi ha un total de 128 persones en aïllament domiciliari, de les quals 57 són professionals sanitaris sota vigilància. Pel que fa al conjunt de Catalunya, ja hi ha més de 700 infectats i 8 morts, i a Espanya ja són més de 5.000 les persones contagiades i 136 les que han perdut la vida. Les autoritats adverteixen que la setmana que ve podríem arribar, atenció, a superar els 10.000 casos positius en coronavirus. Ens trobem en una situació excepcional i ja sabeu que hem de ser responsables. És fonamental que ens quedem a casa per evitar la propagació del coronavirus. Això no és cap broma. És molt important la col·laboració de tots i totes. Siguem solidaris i evitem socialitzar i tenir contactes. El futur depèn de nosaltres.